més entrades que l'aforament, però em sembla que és el tema i és també el públic que tenim avui aquí, que és un públic per nosaltres molt meritori. Ens sentim molt bé i de tan bé que ens sentim molt responsables i perquè tot vagi bé. Llavors jo faré una petita introducció molt ràpida. Volia citar un professor de la Universitat Hebrea de Jerusalem, a Yuval Noah Harari, que ell en el seu últim llibre, que diu 21 lliçons per al segle XXI, ens ve a dir doncs, que hi ha tres reptes importantíssims per a la societat actual: la guerra nuclear, el canvi climàtic i la disrupció tecnològica. D'aquests, l'últim, la innovació tecnològica, segurament és el que podem controlar o podem decidir cap on volem que vagi el món, no? I a més, la tecnologia sabeu que ens ha ajudat, no cal que us ho digui vosaltres, a superar molts problemes que ens presentava el món físic. I aquests béns i productes digitals, serveis digitals, se solen fornir normalment des de plataformes i des de xarxes que faciliten o que promouen habilitats col·laboratives. Aquesta perspectiva optimista, no?, de que podíem arribar a superar moltes coses mitjançant la tecnologia, sembla que es matisi una mica, oi? Sobretot cap al 2016, amb tota una sèrie de fets, com són, que coneixeu sobradament, l'ús il·legítim de dades i de comportaments de la ciutadania per part d'una empresa, però que podien ser moltes, no?, que era Cambridge Analytica, però també doncs, problemes d'índole divers, no?, que, com per exemple l'assetjament cibernètic a internet, o també les fake o notícies falses. Això sembla que ens condueix a una visió més escèptica o més pessimista, però tornem a invocar el Harari per recordar que ell en el llibre d'Homo Deus ja advocava per una visió, o intentava explicar una mica la frustració que viu, una certa frustració que viu l'humanitat, no? Que dèiem, estant en l'estat actual de benestar o de desenvolupament del benestar, com és que encara tenim aquesta visió una mica escèptica o que estem una mica afligits pel tema, no? I ho argumentava dient que probablement per primera vegada a la història l'home no era capaç de pair o de digerir les dades que li arribaven en forma de llau, no? I en el seu darrer llibre, el que us explicava al començament, va una miqueta més enllà i diu o ens demana una mica que intentem fugir de la complexitat, no? I advoca per una simplificació una miqueta de tot el que fem. I que ens acabem trobant nosaltres mateixos, i ell diu que aquí és una de les claus on rau la felicitat, que ens trobem a nosaltres mateixos i amb el nostre context real. Doncs això una mica, tota aquesta introducció per explicar la meva explicació del per què nosaltres impulsem la guia de visualització de dades, no? Al nostre entendre, l'objectiu principal de la guia era simplificar aquesta transferència de coneixement continu, no?, de continguts, d'informació i de serveis, perquè tothom pugui prendre les decisions més fàcilment i més eficaçment. Per això hem comptat amb la valuosíssima aportació de OneTandem, d'en Pere Rovira i d'en Víctor Pasqual. També hem comptat amb diferents departaments i unitats que s'han brindat a fer de conillet d'Índies o que ens han acompanyat en la pràctica de tot això. Cito la Secretaria de Transparència i Govern Obert, la Direcció de Pressupostos, l'ICAEM, etc. Moltes unitats. I a tots us volia donar les gràcies, no? També hem aprofitat aquest procés d'elaboració de la guia per intentar revisar i incrementar, si podíem, el que eren els models de disseny corporatiu, les pautes de disseny corporatiu de taules i gràfics. També, juntament amb el Tercat, que hi ha gent per aquí, hem aprofitat l'ocasió per fer un procés de normalització terminològica del lèxic d'infografies, de visualització de dades. I finalment, amb l'Escola d'Administració Pública hem tingut l'oportunitat de programar formació que podrem implementar en aquest proper exercici. A més, he portat una última diapo i acabo, no sé si la podíeu projectar, això.
relacionat més indirectament amb la guia de visualització de dades, però també us volia comunicar que estem fent un procés de reflexió, crec que del conjunt de la Generalitat, impulsat per vicepresidència i nosaltres, de reduir al màxim els missatges de primer nivell que donem en els diferents canals. Aquest és un exemple del web. Direu, us heu convertit els vostres missatges en una frase tan simple que té un subjecte, un verb i un predicat. I us direm, sí, és el que ja teníem. Ens sembla que comuniquem amb masses paraules. Tenim uns webs que de vegades semblen webs enciclopèdics, nosaltres, ja no dic nosaltres, els primers, i el que hem volgut fer és simplificar-ho al màxim. Fer una frase propositiva, nosaltres intentem actuar en un context i amb un capteniment progressista, amb una visió avançada de la societat, per tant, no s'hi val a donar un missatge que no provoqui una reacció del ciutadà, sinó al contrari, no? Pretenem que amb els nostres missatges acabem obtenint una ciutadania més lliure del que és ara i que acabi actuant d'alguna manera determinada. En aquest cas és claríssim, no? Amb l'ICAEM hem treballat molts materials i hem fet aflorar aquest primer missatge, que nosaltres diem primer missatge, primer nivell d'informació de la DGA, en el qual proposem una cosa directament. Si vius en un habitatge mitjà, fes això. Et poden dir moltes coses, però nosaltres et recomanem que facis això i a partir d'aquí ho podem modular com vulgueu. És un exemple, però en comencem a tenir desenes i us demanarem a tots els que esteu aquí, que sou de la Generalitat, que hi acabem inundant d'aquests missatges simples que acabin captivant l'atenció de la ciutadania, acabin entrant en els sistemes d'informació, però el que és més important, acabin actuant per provocar canvis a la societat i la facin avançar. Jo ja no m'enrotllo més, voldria presentar el Pere Rovira i en Víctor Pascual, com us he dit abans. Ells són persones superexpertes en la matèria i ja fa un temps que vam començar la col·laboració que ha fructificat en forma de guia. Moltíssimes gràcies i molt bé. Bueno, començaré una mica presentant qui som. Una mica també els continguts generals de la guia i com està estructurada i després el que intentarem fer amb més o menys tenim tres quarts d'hora, Jordi, doncs és resumir una mica els punts principals de la guia perquè almenys els que heu vingut doncs us calleu una mica amb les idees principals que intentem transmetre en quant a visualització de dades. Com m'ha dit en Jordi, doncs el Víctor i jo, juntament amb la nostra companya Cristina, que també està per aquí, ens dediquem a la visualització de dades, des de fa uns anys, i bàsicament el que fem és ajudar doncs, els clients que tenim, doncs, que tenen un munt de dades, a intentar-les entendre i comunicar millor, i per tal de fer això, doncs, els hi proposem visualitzacions, no? Maneres gràfiques d'analitzar i de comunicar conjunts de dades més o menys grans. No? Llavors, bueno, ara ja fa bastant temps, quasi dos anys, un dia fent una xerrada sobre visualització de dades, a la que m'havia convidat en Miquel Romero, que està per aquí, doncs vaig fer aquesta xerrada, entre els assistents hi havia el Jordi Graells, i ens coneixíem de fer un temps, però feia temps que no ens havíem vist, i bueno, doncs el que tenen aquests encontres, no?, de que comences a xerrar i a parlar, i vam decidir doncs, que podia ser interessant intentar fer un document o un projecte que ajudés doncs, a la Generalitat, però també al conjunt doncs, de la ciutadania, a entendre què és la visualització de dades, per què és important i quins són els principis doncs, que necessitem, que tota persona necessitaria saber a l'hora de comunicar dades visualment. I, bueno, doncs, fruit d'això, doncs, hem decidit fer aquesta guia de visualització de dades que ara us presentem. Bueno, com us deia, començaré ràpidament explicant com fer servir la guia, després continuarà amb Víctor explicant què és la visualització de dades i per què serveix, i després repassarem els tres capítols principals en els que hem dividit la guia. Bueno, la guia està estructurada principalment en un apartat metodològic en el que expliquem doncs, quan algú vol visualitzar un conjunt de dades, quines preguntes s'ha de fer,
i quins passos necessita seguir. Després parlem de gràfics. Hem recopilat, crec que al voltant de 25 o 30 gràfics que considerem els més importants i que hem agrupat doncs, segons el que permeten transmetre, gràfics més de tendència o de comparacions o de distribucions. I per cada gràfic expliquem com construir-lo, quan s'ha d'utilitzar i quins errors convé tenir presents o quins temes convé tenir presents, errors que a vegades es cometen amb els gràfics quan no s'utilitzen adequadament. I finalment introduïm una sèrie de principis de disseny més universals que tota visualització de dades hauria de complir. I en aquests tres blocs és en els que hem dividit la guia i us intentarem resumir el contingut. Molt ràpidament, aquesta guia és un PDF, l'enllaç ja està circulant per les xarxes, un PDF que al final que han sortit 100 pàgines, però bueno, molt, perquè també té moltes imatges, i això fa que el document no sigui molt més llarg. Hem volgut posar un munt d'exemples i això pot fer que sigui un document llarg, però perquè és molt gràfic també i crec que bastant agradable de consumir. Perquè fos més fàcil de navegar, té un índex interactiu en el que podeu doncs, anar passant per diverses infografies que intenten resumir el contingut de la guia, doncs, per exemple, els tipus de gràfics, podeu escollir un tipus de gràfic, els hem ordenat doncs, per tipus, i aquí veieu doncs, una mica l'explicació de quan fer servir, quan no fer servir un gràfic, etc. Vale? Us poso aquí una mica aquest mini vídeo d'exemple de com funciona la guia. Vale? O sigui que tot i que és un material que es pot consumir estàticament i està pensat doncs, per llegir i per reflexionar sobre el que hi ha, hem volgut que sigui bastant pràctic a l'hora de fer-lo servir i potser fins i tot a partir d'aquestes infografies poden sortir plantilles o bueno, ja veurem si després elaborem també més contingut a partir del que ja tenim. I també volem que sigui molt pràctic. Vale? Doncs un gràfic de pastís, doncs aquí no l'has de fer servir, has de fer servir això, etc. Vale? Casos pràctics amb els que ens trobem i que creiem que la gent ha de conèixer. I amb això doncs, no m'enrotllo més i deixo al Víctor que segueixi amb el següent apartat. Molt bé. Gràcies a tots i gràcies a Joan i a la Generalitat per convidar-nos a fer aquest projecte. Sí. Jo particularment, doncs, bàsicament estava agraint a tothom que ens ha convidat a ser avui aquí i a participar en aquest projecte i particularment jo estic molt content perquè ja fa doncs més de 12 anys que vaig començar a investigar aquesta disciplina que a mi m'apassiona tant i el fet de veure tantíssima gent avui aquí vol dir que aquesta disciplina cada vegada té més volada, cada vegada té més importància. No? Aleshores, molt breument, probablement en 5 minutets, us vull explicar a l'ABC d'aquesta disciplina perquè tingueu clar exactament què és i què no és, que creiem que hi ha molta confusió. No? I això és una de les coses que intentem abordar a la mateixa guia, evidentment. Aquesta és una de les definicions de la visualització de dades i en podríem parlar moltes més i mantenim que fins i tot hem estat comentant una diferent. N'hi ha moltes, aquestes que hem estat fent servir jo particularment he estat fent servir els últims 10 anys durant classe. Diem que la visualització és la representació gràfica de dades o conceptes, és a dir, podem visualitzar conceptes o podem visualitzar dades, que té com a resultat una imatge mental o un artefacte extern que ajuda a la presa de decisions. D'alguna manera, en aquesta guia el que ens centrem és, dins d'aquesta definició, a la part més de dades. No parlarem de visualització de temes més abstractes, de temes més conceptuals, sinó purament de dades. Les dades tenen una forma, les dades expliquen una sèrie de coses. El que hem de saber és com treure profit, com generar aquesta imatge mental, que és el que busquem, és la potència que té la visualització, que no cal clar que podem fer grans anàlisis estadístics, però la potència que té la visualització és que hi ha una sèrie de números que posats de certa manera fa que el nostre cervell detecti patrons o valors més atípics, no? Que són les dues coses que normalment acostumem a fer quan estem analitzant dades. Per tant, el que perseguim és això, convertir números, dades, en una sèrie d'imatges que ens ajudi a entendre-les millor. No? Aleshores, m'encanta començar sempre que les meves classes a tots els màsters i tot arreu amb això. Això d'aquí estem veient una taula que tots coneixem, és una visualització. Això no són dades perquè sí,
sempre m'agrada explicar que això és una visualització, són dades col·locades en una certa manera, molt concreta, que ens envia un missatge. En aquest cas això és la cotització en borsa d'una empresa molt important, entrarem en detall, però el tema és, el que és important aquí és quin coneixement, quin, que allò que diuen en anglès l'insight, quin insight ens dona aquesta visualització, més ben poc, probablement. No? Ara bé, això no és una mala visualització, això és una visualització que pot ser molt útil per una cosa, una tasca determinada. Eventualment podria ser la tasca de saber exactament a quin preu va tancar la borsa o aquesta empresa va tancar la borsa tal dia. Tots coneixem com funcionen les taules, normalment quan tenim una data doncs som capaços de saber què està ordenat, per tant, trobar un valor concret és molt senzill. Ara bé, aquesta informació la podem representar així o la podem representar així. Això és una altra visualització, no és ni millor ni pitjor, és diferent, serveix per a una tasca concreta. En aquest cas, aquesta serveix per entendre el patró temporal que existeix darrere de les dades que acabem de veure. Són exactament les mateixes dades. I d'això es tracta, la visualització de dades. Bàsicament, el nostre cervell diuen que està format per tres tipus de memòria, la memòria icònica, la memòria a curt plaç i la memòria a llarg plaç. La memòria icònica és aquella que està més connectada amb els nostres sentits i diuen que entre el 70 i el 80% dels estímuls que rebem per la vista. Aleshores, la memòria icònica veu això i ho envia a la nostra memòria a curt plaç. I la memòria a curt plaç és aquella que ja ens ajuda, ja posa la intuïció a treballar, ja posa aquell coneixement nostre a treballar. I la memòria a curt plaç és molt limitada, és com la RAM d'un ordinador. Aleshores, gràcies a representar la informació d'aquesta manera, podem alliberar, diguem, la nostra memòria, concentrar-la tota, perquè si intentem veure quines coses diferents tractem aquí, n'hi ha ben poques, sempre hi ha el mateix color, l'únic que veiem és hi ha una sèrie de columnes. No? Aquesta és la diferència que creiem que és important que tothom, perquè sincerament nosaltres creiem que si tothom, tota la societat visualitzés millor, creiem que el món seria millor i que en general seríem una mica més feliços. No? I per això també estem molt contents de que en aquest cas l'Administració Pública Catalana inverteixi en aquest coneixement. Aleshores, un cop hem vist per què serveix o què és la visualització de dades, dins de la guia hem volgut destacar aquests tres usos principals que té la visualització. Tres usos que si ho mirem en detall amb calma es trepitgen entre si, és molt difícil marcar la línia entre si, val? Però creiem que són tres conceptes importants. La visualització serveix o és explorar unes dades per tal de respondre preguntes o per tal de fer-ne de noves. Sovint diem que la visualització pot ser una gran eina per innovar. Un cop hem explorat les nostres dades, el que generalment volem és analitzar-les, és treure un contingut, algo molt concret, com us deia, volem explorar patrons, relacions i valors atípics d'aquestes dades. I l'altra utilitat és la d'explicar. Llavors, nosaltres volem fer èmfasi en que la visualització ja no és només una eina de comunicació, és una eina d'exploració i és una eina d'anàlisi. S'ha de trencar amb aquest mite de que la visualització només serveix per explicar coses, que en aquest cas l'administració pública, bueno, aquest seria un objectiu molt clar, no? Explicar coses al ciutadà. Ara bé, la pròpia administració té moltes dades i ha de prendre decisions. Per tant, fer servir la visualització per explorar aquestes dades i analitzar-les pot ser de moltíssima utilitat. Us poso alguns exemples d'aquestes utilitats. Sobre explorar, per exemple, doncs, i us hem posat aquí vídeos d'algunes de les visualitzacions, algunes que hem fet nosaltres i que posem d'exemple a la guia. En aquest cas és una visualització que hem fet, ja veieu que això no té res a veure amb l'administració, és un jugador de bàsquet, teníem dades de tots els llançaments que va fer durant 3 mesos i aquí podem veure doncs, una eina que permet explorar els llançaments d'aquest jugador. Podem veure el patró temporal dels punts que va fer, contra quins equips va fer aquests punts, podem veure des d'on ha fet els llançaments, podem veure el percentatge d'encert i ja veieu que és una eina totalment explorativa, és una eina que ens permet anar clicant i anar veient més dades. Per tant, això és una eina que ens pot generar noves preguntes. La visualització, com us deia, és analitzar. Quina diferència hi ha entre analitzar i explorar? Doncs ja us dic, la línia és molt fina. En aquest cas, el que generalment el que es diu és que es busca
a refutar allò que hem vist amb dades una mica més estadístiques. No? Llavors aquí tenim una visualització en la que vam col·laborar fa molts anys amb aquesta empresa que es diu Sirius Acadèmic, i això és una visualització d'un rànquing d'universitats. D'acord? Ara no entrem en tots els detalls, però cada línia vindria a ser una universitat dins d'un rànquing. Cada eix vertical és un indicador sobre el qual aquestes, cada universitat es mesura, i ja veieu que aquí hi ha una sèrie de línies horitzontals que ens indiquen la mediana de cada eix, etc, etc. És a dir, és una visualització que ens ajuda a fer estadística a mesura que l'anem fent servir. Per tant, és una eina molt analítica. I finalment, com no, doncs l'ús més conegut, l'ús que històricament s'ha fet de la visualització, que és explicar per explicar una història amb dades. No? I en aquest cas, molt breument, doncs he posat tres exemples de coses que comentem a la guia. Parlem de les infografies, per exemple, aquí hi ha una infografia molt coneguda, la Bona Franca, feta pel Jaume Serra, un infografista català aquí de Barcelona. Després us he posat un exemple de la clàssica visualització que podíem posar en una presentació, a la clàssica eina de diapositives, en la qual podem posar cada un d'aquests frames per fer un, el que es diu en anglès un storytelling, no? Explicar una història. I finalment us poso un exemple també d'una visualització que segueix aquest concepte que se li diu scrollytelling en anglès, val? Que és explicar fent servir l'scroll, no? Movent el mouse o la rodeta del mouse amunt i avall, i ens va sortint més informació. Bé, per pensar en la metodologia. Quan anem tornant, no? La nostra empresa diu Guantanamo. La part de metodologia, bueno, potser dins de tota la guia, doncs la metodologia sempre és la part una mica més feixuga, perquè bueno, és famós alto, no? Però bueno, crec que no, és important. Vale? Hi ha metodologia, nosaltres tenim una metodologia, que no diré pròpia perquè tampoc és que sigui molt innovadora, però sí una sèrie de passes que recomanem seguir quan es fa una visualització. Vale? Òbviament no sempre pots seguir totes les passes, vull dir, les metodologies d'una cosa bona que tenen també és que te les pots saltar, vale? Però és important com a mínim tenir en ment les diferents tasques que comporta fer correctament una visualització de dades. També per saber-ho explicar i per entendre a vegades doncs, que no és fer un dibuixet, vale? I posar-lo en un PowerPoint, sinó que implica tota una sèrie de tasques que s'han de fer. El primer, que considerem més important, i és on fallen moltes visualitzacions, és en definir què volem aconseguir amb aquesta visualització que estem fent. El que li diem la fase més de definir una estratègia. I què vol dir definir una estratègia? Bé, doncs que si volem parlar d'un tema en concret, amb una sèrie de dades, primer hem de definir bé de quin tema volem parlar, hem de conèixer bé aquest tema, quines són les preguntes interessants de respondre o d'investigar, i a partir d'aquí doncs, dir, vale, doncs, si vull parlar, doncs, per exemple, de l'atur a Catalunya, doncs em fixaré en com ha variat en els últims anys amb, el, no ho sé, amb un segment d'edat determinat a les diferents comarques o províncies, per exemple. Ens hem de fer alguna pregunta rellevant sobre aquell tema. A partir d'aquí, el que fem és definir una sèrie d'indicadors. Bueno, i això també és important. A la guia expliquem els diferents tipus d'indicadors que hi pot haver. Bueno, moltes vegades només veiem indicadors del que diem de volum, no? De quantes vegades passen les coses. Però hi ha indicadors més d'eficiència, de rendiment, contextuals, que ens ajuden més a interpretar correctament les dades. I això també és un punt que se sol oblidar. Llavors definim bé el tema del que volem parlar, les preguntes que volem ajudar a respondre amb la visualització i a partir d'aquí els indicadors que farem servir. I això ho fem moltes vegades abans de tenir les dades. Perquè, òbviament, si no sé quins indicadors vull fer servir, és difícil que sàpiga quines dades necessito. I això ho comento perquè moltes vegades es comença al revés. Tinc aquestes dades, visualitza-les. I es comença per la segona fase, no? Ja amb les dades donades. I no hauria de ser així, o recomanem que abans de rebre aquestes dades t'has de preguntar de què vols parlar, vale? I què vols explicar o què vols analitzar. I després cercar les dades que necessites per respondre les teves preguntes o fins i tot crear les dades. Moltes vegades un s'oblida que les dades diu no,
quan treballem amb dades som molt objectius. Bueno, les dades les hem creat subjectes, eh? Les dades també són subjectives, vale? No existeixen perquè és la natura. Eh? Les creem els subjectes humans, vale? I per tant tenen la seva subjectivitat i s'han de preparar adequadament per intentar respondre de la manera més objectiva possible a les preguntes. Eh? I el treball amb dades no l'hem cobert més que breument a la guia, perquè és una disciplina en si mateixa. Vale? Es podria fer tota una guia sobre gestió i preparació de dades. Vale? És un camp doncs, molt extens, i en particular avui en dia en què hi ha infinites fonts de dades i cada cop de més volum i de més velocitat. Però bueno, s'han d'obtenir aquestes dades, se'ls ha de donar forma, s'han de netejar, s'han de polir i s'han de processar doncs, de manera que sigui després senzill visualitzar-les. I això és una feina que moltes vegades s'oblida i en la nostra professió es diu molt que un visualitzador de dades passa el 80% del temps preparant dades i un 20% visualitzant i dissenyant. Bueno, i és una cosa contra el que crec que és necessari reivindicar i dir no, un visualitzador de dades no ha de passar el 80% del temps preparant les dades, no? Perquè si no perd molt temps que hauria de dedicar a analitzar i comunicar adequadament aquestes dades. Bueno, però bueno, com sempre en totes les coses noves, no? Doncs, fins que no es van definint els diferents rols professionals que hi ha implicats passa un temps. I per tant, moltes vegades com a visualitzadors ens hem de posar a treballar amb les dades en si i desenvolupar habilitats que poc tenen a veure amb visualitzar, però que també doncs, pel context actual són necessàries i com a mínim s'han de conèixer. I en particular, clar, com a administració pública, però suposo que tota la part de gestió i de processament de dades doncs, és molt complicat. I només posar a l'abast les dades en portals de transparència ja és un projecte de gestió de dades supercomplex. I fer això doncs, encara més útil a través d'APIs, a través d'eines de visualització, però bueno, és tot un món i aquí hi ha moltíssim de camp per recórrer. I finalment, doncs, un cop tinc clara l'estratègia, les dades que necessito i he pogut construir doncs, els meus indicadors, ve la part de dissenyar aquestes visualitzacions, en les que nosaltres també suggerim seguir un procés iteratiu, vale, de disseny centrat en l'usuari, que bàsicament consisteix a passar per tres etapes. Nosaltres sempre comencem esbossant, o idealment sempre és preferible començar amb paper i llapis, o paper i bolis de color, o el que es prefereixi, vale? Però és important, jo bueno, m'agrada bastant transmetre aquesta idea de que amb el paper penses molt millor, vale? Encara, perquè quan un dissenya una cosa en paper, doncs no pensa en l'eina que ha de fer servir. No pensa en si ho sabrà fer o no ho sabrà fer. Més o menys, tots sabem dibuixar lo bàsic com per poder transmetre el que volem amb una visualització. Vale? Llavors, doncs, quan fem servir el paper i un bolígraf o un llapis, som més lliures, el nostre pensament flueix millor i normalment tenim més bones idees, a part que és més barat i més ràpid. Vale? I un fa un esbós, l'ensenya, és això el que vols, no? El pots rectificar ràpidament. Vale? És una eina que va molt bé tant per pensar, per ser creatiu, com per col·laborar amb altres persones i normalment una visualització és un procés col·laboratiu. A partir d'aquí fem un prototipus que testegem amb usuaris i aquesta també és una idea que ens agrada remarcar. És important entendre que un projecte de visualització de dades moltes vegades és bàsicament un projecte de dissenyar una interfaç d'usuari i no és gens diferent a dissenyar una aplicació o a dissenyar una web, sobretot amb quan fa referència a visualitzacions interactives per medis digitals, al final estem construint un producte, una aplicació per un usuari. I per dissenyar bé un producte per un usuari el que has de fer és treballar amb l'usuari, vale? I entendre les seves necessitats. Per això els prototipus van molt bé, perquè bueno, abans de començar a produir una cosa final la pots compartir amb l'usuari, et pot dir el que entén, el que no entén, tu mateix reculls idees i maneres de millorar aquest disseny que has pensat i finalment passem a la fase doncs, ja de producció i de publicació d'aquestes visualitzacions en entorns digitals o en medis impresos o on sigui que estem col·laborant.
les tres fases, i el que us deia una mica d'esbossar de en paper, vale? Això està extret d'un article que, bueno, la referència està a la guia, un article que fa referència, doncs, a aquest procés de per què esbossar és una eina de pensament molt interessant, i si llegiu aquest article que referenciem a la guia, doncs veurem com aquesta persona explica una mica des dels primers esbossos que fa, com els va sofisticant i finalment com això li va ajudar a arribar a un resultat final com aquest. I per a aquells que us interessi una mica la visualització, òbviament, a part de la guia que hem elaborat, que és el millor recurs que hi ha per aprendre sobre visualització de dades, hi ha molta gent que diu, però jo no sé software, jo no sé programar, jo no sé fer servir Tableau, InDesign o Excel o el que sigui, bueno, i per tant jo no puc visualitzar dades. Bueno, doncs per aquests, i pels altres també, òbviament, us recomano aquest llibre que es diu Dear Data, que forma part també d'una espècie de moviment que s'està creant o que es comença a parlar, no? L'altre dia em passava un article sobre això, del data humanism. No? O sigui, d'alguna manera hi ha molta gent que diu, vale, tot això de les dades i el big data està molt bé, però hem de començar a humanitzar les dades i a fer-les properes a la gent, entre cometes, normal, que no tenim igual coneixements específics. No? I de la mateixa manera que tots sabem entendre un text, o tots hauríem de saber entendre un text, no? Tots hauríem de saber entendre com fer servir les dades per entendre millor un fenomen en particular. Per tant, jo poso al mateix nivell, doncs, dintre de l'alfabetització d'una persona, doncs, saber llegir i, òbviament, saber entendre, saber llegir també visualitzacions de dades. Aquest llibre, bàsicament, són dues persones que s'intercanvien durant un any postals, vale? Com aquestes que veieu aquí, cada setmana s'envien una postal. I la postal té una cara amb la visualització i una altra cara amb l'explicació de com fer servir aquesta visualització. I el que van fer aquestes dues dones és que durant un any, cada setmana triaven un tema de la seva vida, per exemple, quantes vegades demanem perdó? O quantes vegades ens fa vergonya dir una cosa? Algun aspecte de la seva vida, durant una setmana recollien dades i feien un dibuix per comunicar aquestes dades a l'altra persona. Bé? Amb la qual tenim un diari d'un any de la vida de dues persones que cada setmana parlen d'un tema de la seva vida i en comptes de fer-ho, doncs, amb una carta escrita, ho fan a través d'una visualització. Bé? I veiem un exemple de com la visualització de dades també és una eina de reflexió sobre un mateix, bé? I sobre la vida que portem, i veiem com les dades, recollir dades sobre un aspecte concret de la nostra vida, també ens ajuda a reflexionar sobre qui som i què fem i com vivim la nostra vida. Que crec que també és una cosa a reivindicar, vale? Que les dades no formen només part d'un camp de ser tots molt més eficients i que tot tingui un preu i un cost més satisfactori, sinó que hi ha tota una reflexió sobre qui som i què fem i com ens comportem. Bueno, la part de gràfics. Molt bé. Un cop feta la introducció metodològica, res, us parlarem molt breument. La part de gràfics és una de les seccions més grans de la guia. Bàsicament, com deia el Pere, hem fet un recull, ara no recordo, al voltant d'uns 30 gràfics que nosaltres hem considerat que són els més importants. I ara breument us ensenyaré quins són. Però vull llançar també el missatge una mica en la línia del que està dient el Pere, de que una de les coses per les quals la visualització de dades ens apassiona és perquè té aquest punt, si voleu, rígid de la matemàtica, de la ciència, si voleu dir-ho d'alguna manera, però quan un coneix la metodologia, quan un coneix els principis de disseny, que després el Pere també us comentarà breument i quedarem explicats a la guia, un pot acabar dissenyant la visualització que vulgui. El tema és ser conscient de quin cost pagues si decideixes representar les dades canviant la mida dels teus objectes o canviant el color o fent un gràfic així o fent un gràfic així. La part, diguem, si voleu, una mica més rígida, d'alguna manera això no deixa de ser més que una guia, per tant, intentem recomanar coses. Probablement no tothom té el temps o les ganes. Que intentem posar-hi nosaltres a la nostra feina i intentar sempre anar més enllà i buscar coses noves,
però dins del que serien els gràfics més estàndards el que hem fet és categoritzar-los, bàsicament hem fet servir categoritzacions que es poden trobar en tants llibres que han anat sorgint de visualització. El que passa és que m'agradaria remarcar que a nivell científic és una disciplina que va néixer a finals dels anys 90. Per tant, estem parlant d'una disciplina que està a les beceroles encara de l'estudi de la ciència. No? Aleshores, generalment s'acostumen a categoritzar les visualitzacions en base a aquestes temàtiques, en base a visualitzacions que ens permeten comparar diferents variables o categories entre si, visualitzacions que ens permeten veure l'evolució de les nostres dades, gràfics de tendències, els mapes, com no, mapes que aprofito també, que és un missatge que sempre m'agrada donar, els mapes els coneixem tots, és una visualització que no cal que us expliqui, però és important saber que els mapes estan molt sobrevalorats, són molt útils, tots els entenem, però molt sovint els fem servir malament, perquè els mapes són per veure i entendre patrons geogràfics. Que jo tingui dades de l'atur a les diferents, als diferents municipis de Catalunya no vol dir que ho vagi a representar amb un mapa pintant cada municipi amb un color. Si jo el que vull entendre és quin és el municipi amb més atur i quin és el que té menys i quin és el segon i quin és el tercer, hauré de pensar en un gràfic de barres tal vegada que ens permet veure aquest rànquing. No? Aquestes recomanacions les anem intentant donar des de la guia. Després parlem de gràfics que ens permeten veure parts d'un total. Sovint volem veure pressupostos de la Generalitat i volem veure quines partides van a quin cantó i veurem que, tot i que aquí tenim el gràfic de sectors, tal vegada el gràfic de sectors no és el millor gràfic que existeix per representar parts d'un total. Després parlem de distribucions. Distribucions en general no deixen de ser gràfics molt concrets que ens permeten veure una sèrie de variables, de dades estadístiques que ens ajuden a entendre com es distribueix una dada. Quan un entén com es distribueix una dada, si els valors s'acumulen al voltant d'un rang, si hi ha més valors que estan al final del rang o al principi del rang, puc acabar decidint quina visualització trio. És a dir, generalment les distribucions no només comuniquen informació, sinó que ens ajuden a decidir quina altra visualització puc fer servir. D'acord? Després parlem de correlacions, com ho veurà, doncs el típic, no? Els gràfics de dispersió, una X i una Y, vull entendre quina correlació hi ha entre les dues variables i llavors ja no entrarem tampoc aquí a parlar, però ens agrada recordar que correlació no implica causalitat, no? Que dues coses estiguin correlacionades no vol dir que si canvies una, canviï l'altra. I finalment, doncs, connexions, relacions i xarxes, no? Estem en un món connectat i sovint doncs, volem entendre què passa a les xarxes socials, qui segueix aquí, qui retuiteix aquí, qui segueix aquí o qui són amics a Facebook o tantes altres xarxes socials i tantes altres relacions implícites o explícites que apareixen en les dades. No? Bé, ja no entenem en detall, però volem que veieu, i a més amb un estudi de disseny amb qui hem col·laborat ens han ajudat a fer tots aquests petits gràfics que intentem, perquè nosaltres entenem que la guia és un document d'això, al voltant d'unes 100 pàgines i entenem que no tothom tindrà el temps per llegir-se-les totes, no? I per això hem fet aquestes infografies al principi i per això hem desenvolupat aquestes petites iconografies per ajudar-vos a tots aquells usuaris d'aquesta guia doncs a saber quina visualització és cada una, no? Què s'amaga darrere de cada tipus. Però ja veieu que en aquest cas aquí hem posat les visualitzacions que permeten comparar, aquestes d'aquí són les visualitzacions que ens permeten veure parts d'un total, tenim aquí les tendències, els tipus de mapes diferents, que existeixen tipus de mapes diferents, aquests d'aquí vindrien a ser de distribucions i finalment tenim els de relacions i els de correlacions. Finalment, no entrarem en detall, ja us he dit, tenim al voltant de 30 i 40 gràfics, per tant, només volem que sapigueu que dins de la guia, per exemple, aquí us poso l'exemple de l'apartat 4.1.5 de la guia, que és el gràfic d'intensitats de colors, m'agradaria també fer èmfasi i agrair a la gent del TermCat amb qui hem estat col·laborant amb una cosa que també ens ha fet molta il·lusió, que és normalitzar tota la terminologia d'aquesta disciplina. Jo fa anys que dono classe d'aquesta disciplina i sempre faig servir els termes anglesos, no? Doncs estem molt contents doncs, de començar a fer servir ja termes catalans com a tal i veieu això. Doncs el que vull que entengueu és que cada gràfic té el seu títol, el seu nom, posem un exemple que intentem que sigui clar, que ajudi a veure quina utilitat pot tenir, descrivim aquest gràfic i finalment acabem parlant de quan s'ha d'utilitzar
És obvi que els gràfics poden tenir mil usos diferents, però insisteixo, això és una guia, intentem fer recomanacions, per tant, parlem de quan s'ha d'utilitzar aquest gràfic i finalment fem una sèrie de recomanacions. Quan facis un gràfic d'intensitats per color, per exemple, és útil que ordenis les teves dades per poder veure un degradat. Quan tinguis un gràfic de barres, doncs hauràs de pensar en tal vegada afegir una línia de mitjana en el teu gràfic per saber quines barres estan per sota o per sota. En funció del gràfic hem posat més o menys recomanacions que bàsicament aquí sí que estan basades en la nostra experiència d'anys i anys treballant amb aquesta disciplina. Bé, per acabar, parlarem dels principis de disseny. Ja us he dit que havíem dividit la guia en tres blocs, no? La part metodològica, de la qual al principi doncs, us he estat explicant la metodologia que seguim, la part de gràfics, que és realment el gruix de la guia, que és el que acaba d'explicar el Víctor, tota aquesta part de gràfics que més creiem que serà un molt bon material de referència. Vale? Després, no me'n recordo quins gràfics hi havia de tendències o com havia de construir un gràfic de línies, doncs com a material de referència podràs fer servir aquesta idea doncs, per buscar-ho en un moment donat i assegurar-te que ja estàs construint aquell gràfic adequadament. I finalment, doncs, a part de la metodologia i els gràfics, hem fet una sèrie de recomanacions de principis de disseny. No us puc explicar tots, vale? Crec que vam triar al voltant de 10 aspectes que convé tenir en compte a nivell general en quant a disseny, i jo n'he triat un parell que em semblen especialment rellevants, perquè també doncs, avui tornem ja cap a la feina o cap a casa amb dues idees principals sobre com dissenyar. Com us deia, aquestes recomanacions, bueno, no us ho deia, us ho dic ara, aquestes recomanacions les hem dividit en cinc categories. Bueno, tenim doncs, aquests principis de disseny, els més aplicats al que és el pensament visual, i expliquem doncs, com aquesta manera visual que tenim de pensar implica certs temes a l'hora de dissenyar, el Víctor ha parlat això al principi de tot. Parlem de l'ús del color, de com el color doncs, ens permet també dissenyar i comunicar coses diferents en funció de com el fem servir. Parlem de la forma, de quines formes tenim disponibles, d'elements interactius, que és algo que és més nou i que ens agrada parlar-ne molt, no? De la visualització com algo interactiu. I finalment el que deia de recomanacions generals entorn a com s'han de fer aquests gràfics, aquestes visualitzacions. Ara sí parlo de cadascun d'elles. En quant a pensament visual, i aquest també és un exemple que posem als cursos habitualment, i diem, bueno, mireu aquests números i esbrineu quants números 7 hi ha en aquest conjunt de números. La gent mira, bueno, llavors doncs, podem introduir una petita idea, una petita ajuda. Crec que ara, bueno, hi ha aquesta barra al mig, però és una mica més fàcil veure quants sets hi ha, ara encara és més fàcil, ara encara és més fàcil i ara encara més. Això és una mica un exemple doncs, pràctic del nostre pensament visual. Com ja havia parlat el Víctor, aquí això vindria a ser l'equivalent de la taula de la que parlaves al principi, en la que no hi ha cap element visual que estimuli el nostre pensament i que l'ajudi a detectar algú en particular. En el segon nivell hem posat el 7 en negreta. Només fent això, només ressaltant una mica el gruix d'aquest número, ja ens ha estat molt fàcil veure que n'hi ha 3, o molt més fàcil. Aquí hem fet servir el contrast, un altre element doncs, que ens ajuda. Després el color, i després el color i el tamany. Tots són atributs doncs, que ens ajuden a pensar visualment de manera més ràpida i en aquest cas comptar quantes vegades apareix un element doncs, de manera molt més senzilla en funció de diferents atributs visuals que fem servir. I això doncs, sempre hem de tenir en compte com funciona el pensament visual per tal d'entendre quins atributs visuals fem servir. I fem una mica una explicació a la guia dels principis bàsics del nostre pensament visual. Després el color. A mi m'agrada molt fer servir el color. Aquí hi ha una visualització amb dades del portal d'Open Data de l'Ajuntament de Barcelona.
i veiem pels últims 10 anys, tenim aquí tots els barris de Barcelona ordenats entre els que tenen més renta i els que tenen menys respecte a la mitjana de Barcelona. Aquesta línia és la mitjana, doncs no hi ha cap sorpresa, veiem que Pedralbes en quant a renta està molt més per sobre de la mitjana i l'últim està aquí, Ciutat Meridiana, doncs que té una renta molt menor respecte a la mitjana de Barcelona. Bueno, aquí estan ordenats i és una visualització que es diu de múltiples petits, hem dit, i que és la mateixa visualització repetida moltíssimes vegades, en aquest cas per cadascun dels barris de Barcelona, per entendre doncs, un patró temporal des del 2008 fins al 2016, doncs, com ha anat variant aquesta renda. I en aquest cas el color el fem servir per marcar amb més blau els barris en els que en els últims anys la renda ha augmentat i més vermell els barris en els que la renda ha disminuït en els últims anys. I què veiem? Doncs que els barris més pobres és on la renda, a més, ha disminuït més i en general els barris més rics són més blaus, no té res a veure amb altres blaus, és on la renda ha pujat més. Bueno, doncs aquí veiem un ús del color doncs, que ens ajuda a comparar, en aquest cas, la variació d'un indicador i sobretot també a veure alguns valors atípics ràpidament. Vale? Veiem que sí que hi ha barris més de classe mitjana tirant a pobres on la renda, a pesar de tot, ha augmentat. Ha augmentat a la Barceloneta, per exemple, al Poble Sec, al Raval, al Poble Nou, vale? I veiem precisament que aquests valors atípics són barris on hi ha hagut processos de gentrificació en els últims anys. Vale? I la renda està augmentant, no perquè ens estem tornant a una ciutat més igualitària, sinó perquè estem fent fora la gent que hi vivia. Doncs bueno, gràcies al color podem veure patrons generals, però també podem veure valors atípics que destaquen ràpidament. Bueno, en quant a la forma, a la guia expliquem cadascuna de les formes que podeu fer servir per construir una visualització. No entraré, vale? Però tots, per exemple, coneixeu la longitud com un dels atributs bàsics que fem servir a la visualització de dades. Per exemple, un gràfic de barres doncs, està basat en la nostra percepció de les distàncies. Es diu que el gràfic de barres és el més fàcil d'interpretar perquè estem molt acostumats, ja des de temps immemoriables, i suposo que d'això en deu parlar el Fariri o li agradaria, doncs, clar, la distància és igual a perill. Vale? Si tu em vols atacar, doncs jo he de saber a quina distància estàs. Vale? I per tant estem molt acostumats a comparar distàncies i se suposa, o és un dels motius pels quals el gràfic de barres és molt fàcil d'interpretar, perquè consisteix en això, en comparar longituds. Però bueno, a part de la llargada, hi ha molts altres atributs visuals que podeu fer servir i ara ja expliquem com fer-los servir alguns d'ells. I després els elements interactius. Vale? Això torna a ser la visualització que us ensenyava abans, però ara més interactiva, amb la capacitat de seleccionar un districte i veure com ha variat la renda, doncs, en aquest cas a nou barris, o de fer servir un histograma, com deia el Víctor, per dir, a veure, vaig a analitzar els barris més rics, més pobres, a on estan, a dins de la ciutat, i com ha variat la seva renda. Vaig analitzar els barris més rics i també vull veure a on estan dintre d'aquest mapa abstracte de Barcelona i com ha variat. O sigui que la interacció l'entenem nosaltres com una manera de vincular-nos amb l'usuari de la visualització. Si aconseguim que un usuari interactuï amb la nostra visualització de dades, vol dir que hem captat el seu interès i segurament hi ha més probabilitats de que entengui el que signifiquen aquelles dades. I no només això, sinó que li hem permès explorar aquelles dades i respondre a preguntes específiques que pot tenir. Vale? Quan una visualització és estàtica, doncs normalment transmet un o més missatges, però d'una manera concreta. Quan és interactiva, permet que l'usuari busqui aquelles preguntes que vol resoldre en aquell moment. Vale? I expliquem dins de la guia pues, diferents tipus d'interacció que podeu fer servir, ja sigui doncs, per establir aquest vincle comunicatiu amb l'usuari o per permetre explorar i analitzar les dades de més maneres. I ara sí, per acabar, en quant a principis de disseny,
un parell de recomanacions generals, de la guia en fem moltes més. La primera, doncs, que a mi m'agrada posar sempre aquest GIF és de, bueno, un principi bàsic de disseny a tot arreu i també amb visualització de dades, és reduir. Quan escrivim també ho diem, no? És un procés per escriure, treure paraules, per fer el missatge més clar, amb visualització també. Vale? Aquí us poso un GIF de com un gràfic típic que pot sortir de, amb l'Excel d'entrada, li podem anar traient tota una sèrie d'atributs visuals redundants i acabem tenint un gràfic més elegant, però també que comunica de manera molt més clara una cosa en concret. Vale? En aquest cas, estem parlant dels ingredients, de les calories que tenen determinats ingredients. Hem començat amb un gràfic que fa servir un munt de colors i que al final no destaca res, i hem acabat amb un gràfic que intenta transmetre una cosa en concret. I per concretar, una de les millors eines de disseny que tenim és simplificar, vale? I centrar, per exemple, fer servir el color només per destacar la barra que volem transmetre en particular i no fer-lo servir perquè sí, perquè queda maco. Doncs, bueno, aquest principi del menys és més, que s'aplica a molts àmbits del disseny, també aplica a la visualització de dades i jo crec que és una cosa que sempre podem tenir en ment. I després, ja per acabar, sempre m'agrada acabar amb un tuit del Mariano Rajoy. Ara n'hauré de triar algun del Sánchez, no? Perquè a vegades vaig a fer un curs i jo no sé per què només poses exemples del PP. Bueno, perquè em fan ràbia, no? Ja t'he dit que sóc subjectiu, que les dades les generem nosaltres. Bueno, tot és broma, però aquest tuit no. I bàsicament és algo que poso aquest exemple perquè n'hi ha moltíssims. Vale? Hem estat dient que aquesta guia ens ajuda a visualitzar millor les dades i que visualitzar millor les dades serveix per entendre millor la realitat i els problemes i tenir una ciutadania més informada i molt àmpliament fins i tot doncs, tenir una democràcia més saludable, vale? Que és el que volem una mica tots aquí. Però també poden servir per tot el contrari. I de fet hi ha molts exemples de visualitzacions que, ja siguin voluntàriament o no, estan confonent més que ajudant. I aquest és un exemple molt bàsic d'un principi que sempre expliquem als cursos i que ara us diré quin és, però aquesta visualització ens està enganyant. Ja dic que no sé si és conscientment o no. En aquest tuit doncs, es deia la previsió de creixement del PIB a Espanya, que és del 2,3, i la previsió del comparat amb el creixement doncs, que tindrem en aquestes economies avançades o en l'eurozona. I fixeu-vos que tenim una barra, no? Bueno, no. Aquí ha intervingut un dissenyador, no? Que diu, barres no, vaig a fer aquesta cosa guai. Però bueno, també és broma, eh? Molt carinyo pels dissenyadors que ens han ajudat un munt. Doncs tenim una barra que és un 2,3, i aquí tenim una barra que és el 2%. I clar, sembla que el 2,3 comparat amb el 2 és supergran, no? Visualment. Llavors, clar, si fem una visualització que dius, hosti, el 2,3 no és el doble de 2, això ho sabem una mica més tots, no? Però amb la visualització ho estic transmetent. I igual fins que no us ho he dit ara no us aneu adonat o no heu fet aquesta reflexió. Per què? Perquè ràpidament vas a comparar el tamany de les barres i no a comparar els números. Però això és un engany, hi va haver algú al Twitter que va analitzar aquest gràfic i va dir, mira, si això és un 2%, això no pot ser 0,3. Algú està fallant. I això és degut a un mal ús del gràfic de barres. Bàsicament, aquest gràfic de barres no està començant al 0. El 0 d'aquestes barres estaria molt més a baix, aquestes barres haurien de ser molt més llargues i si comencessin al 0, sí que compararíem adequadament les dues mesures. Vale? Aquest és un dels principis que expliquem a la guia sobre com construir un gràfic de barres i aquí us he posat doncs, com es pot fer servir voluntària o involuntàriament per transmetre un missatge que no seria correcte. I ja està, això era tot el que volíem presentar, però ara sí que hi haurà unes paraules de tancament, em sembla. Almenys nosaltres, si ara no sé si canvieu. Thank you.
gràcies Pere, gràcies Víctor. Per cloure ràpidament, primer una petita reflexió que acaba en agraïment, després una breu explicació de l'objectiu de legislatura des de la Secretaria de Difusió i Atenció Ciutadana i per acabar un prec, traslladar-vos a tots un prec. Veig moltes cares conegudes de l'administració i us deia que és una reflexió que acaba amb orgull, amb agraïment, perquè veure aquesta sala així de plena de servidors públics, també del sector privat, importantíssim, però de molts servidors públics, ja denota que hi ha alguna cosa al darrere que mou tot això. I és una bona feina, sobretot, d'aquest motor de canvi, d'aquesta actitud, sobretot, que hi ha a la Direcció General d'Atenció Ciutadana, personificada en el Jordi i en la Núria i a tot el seu equip, perquè si no seria impossible que hi hagués aquest poder de convocatòria. Tots els actes que han fet abans celebra això i és un motiu, que diria aquell, d'orgull i satisfacció, aquest sí, sincer, de poder estar al capdavant d'aquesta legislatura de la Secretaria de Difusió i Atenció Ciutadana. Us deia, doncs, aquesta reflexió que va amb orgull, l'objectiu de legislatura, simplificant, també intentant ser sintètic, seria fer arribar a cada ciutadà, cada consumidor, cada client, aquella informació que realment li és útil i li és necessària des de l'administració. I aquella que li és útil i li és necessària però encara no n'és conscient, també fer-la arribar a través del coneixement que ens donen les dades. És a dir, les dades ens han de portar a l'acció, a la bona acció de govern, a intentar, en tot el possible, fer un ús millor del diner públic, ser un ús més òptim. I això, tant a la publicitat institucional, amb la difusió, com amb l'atenció ciutadana, és aquesta la via i per això agrair especialment la feina que s'està fent en aquest sentit. Dic això perquè alguns m'ho heu sentit explicar, jo quan era crio, diguéssim, o més crio, vinc de Ponent, d'un poble, i allà quan anaves en bicicleta pel mig dels camps fruiters, de tant en tant trobaves de dir, hòstia, avui no puc passar pel mig dels bancals dels camps de fruita, no? Per què? Perquè havien regat per inundació. S'obria la comporta del canal, aquí tenim algun expert en regadius, i inundaven tot el camp. I dius, hòstia, això per què? Doncs ja fa més de 30 anys que va arribar el rec per gota a gota. No és, diguéssim, sostenible que des de l'administració pública encara estiguem, en alguns casos, comunicant com fa 10 o 15 anys i regant per inundació. Hem d'anar rec gota a gota, hem de ser molt més eficients, hem d'empoderar la ciutadania amb aquella informació que li és útil i amb aquella que li és útil i encara no sap que li és útil, fer-li veure aquella utilitat que té per ell, perquè per això estem, per ser útil sobretot i per tractar de construir una ciutadania empoderada, amb coneixement i que pugui anar més enllà. I per últim, un prec. I el prec és molt senzill. El prec és que sigueu exigents amb el vostre govern, com ho sou amb vosaltres mateixos als vostres llocs de feina, també m'ho sento a dir, però aprofiteu que hi ha aquesta actitud a la Direcció General d'Atenció Ciutadana, també la de difusió, òbviament, a la Secretaria i al conjunt del govern. Feu-nos arribar totes aquelles propostes que creieu que són útils per millorar l'administració, perquè si esteu aquí és que us estimeu la vostra feina. I una de les grates sorpreses que he tingut els darrers 3 anys des que estic a l'administració és haver tancat tòpics. Tòpics de dir, escolta, amb l'administració tothom està empalancat, ui, els funcionaris, i la millor prova sou moltes i molts de vosaltres que esteu aquí amb ganes de canviar les coses, amb ganes de fer-ho millor. Per tant, exigiu-nos, perseguiu-nos, feu aportacions, que per això estem, per intentar fer-ho millor cada dia. Moltes gràcies i el vostre servei.